Soc Francesc Monguió, vic a Tarragona i soc membre de la Fundació Vicente Ferrer. Fa més de 25 anys que soc membre de la Fundació Vicente Ferrer i formo part d'un dels seus petits programes. Bueno, dels seus petits grans programes. Apadrino a una nena i amb aquest apadrinament, aquesta nena que viu a l'Índia pot estudiar i pot arribar a fer una carrera universitària. Quines són bàsicament les funcions de la Fundació Vicente Ferrer? Treballar en l'àmbit de l'educació, treballar en l'àmbit de la medicina, en l'àmbit de l'emprenedoria i per fer tot això el que busca l'ajut, evidentment, ajut econòmic i ajut humà de persones d'arreu del món. Perquè al final és posar un petit gra de sorra per fer un petit gran projecte, com us deia.